Hi ha qui viu per ser vist, hi ha qui respira només si algú el contempla, i hi ha qui confon la reverència aliena amb la pròpia essència. Un error mortal, un error irreparable. Ella, la nostra protagonista, avançava per la vida amb un pas impecable. No un pas ferm, no, sinó assajat. Cada somriure era un gest practicat davant el mirall fins a la nàusea. Cada paraula un calc milimètric del que altres havien escrit abans. No era una veu, era un eco amb talons. Portava una màscara, lluent, immaculada, adherida al rostre. Els altres només veien la superfície i l'aplaudien com si fos divina. Però la màscara tenia vida pròpia i quan ningú mirava, reia. Una rialla buida, feta de pols i ossos trencats. La màscara parlava. No ets tu qui parla, no ets tu qui brilla. Jo sóc el teu únic rostre. Els seus èxits, oh, quina paraula miserable. Cada reconeixement, cada paper signat, cada victòria, era només el fruit de la seva docilitat, com un gos ensinistrat que aprèn a rodolar a canvi d'una llaminadura. No era enginy, no era genialitat, era compulsió, era obediència, era rutina. I el món aplaudia, però a qui aplaudia? A ella o a la màscara que recitava el guió dels altres? Una nit es va mirar al mirall i el reflex va trigar massa a respondre. Primer va parpellejar tard, després va somriure quan ella no ho feia i finalment va parlar amb una veu que no era seva. Tot és prestat, tot és artifici, sense mi ets pols. Va començar a dubtar. Les sales plenes que ella recordava eren cadires buides. Els textos que ella creia escriure apareixien signats amb altres noms. Els aplaudiments venien de la seva pròpia boca, repetits com un lloro de ment. La màscara l'havia enganyat. Ella no era res més que un actor secundari en la seva pròpia obra. Desesperada, va decidir arrencar-se-la, amb les ungles, amb les mans, amb el crit. Va estirar i la pell va cedir, va gratar i la sang va rajar. Cada tros queia al terra amb un so moll, com un tros de carn en descomposició. I cada tros, cada bocí reia amb la seva pròpia veu. La màscara va caure i darrere no hi havia rostre, només buit, només una cova fosca, sense ulls ni boca, només res. I llavors es va saber la veritat, que mai havia existit, que mai havia tingut essència, que només era el reflex d'una disfressa, una ombra aplaudida per fantasmes. El triomf sense ànima és un crim contra un mateix, perquè al final només queda la màscara, i la màscara mai no calla.